quan vam entrar a la Junta actual, el primer que vam detectar, i això ja ho sabíem d'abans, és que l'estructura era molt anquilosada i que li havíem de donar més agilitat. Hi havia gent que rondinava, això serà més feina. Esclar, sempre és més feina. O sigui, aquí, fer-ho democràtic, fer-ho transparent, fer-ho amb xarxa, sempre és més feina. Més reunions, més mal de caps, una mica més de pressupost, però, en canvi, els beneficis són molt alts. I això, hem apostat per això i tirarem per aquí. I estem tirant per aquí. Era un tema que ja feia molts anys que es volia posar en pràctica, però mai es feia, es deia, però no es feia mai. Penso que ara ha sigut la realitat, hi ha 4.500 persones que votaran avui o que poden votar precisament perquè això sigui una realitat, i bé, dir la importància que serà un òrgan de gestió que el que farà serà decidir molts dels ajuts que vinguin de la Fundació Autor, decidir-los nosaltres mateixos per la part que ens toca, el qual és importantíssim. El teatre és una qüestió molt més de proximitat que no pugui ser, per exemple, el Petit Dret o l'audiovisual, que és molt més territorial de tot el territori espanyol, inclús europeu, no? En canvi, el teatre és una cosa molt pròxima. Jo penso que era ja molt important crear aquí una estructura que pogués defensar els drets dels socis aquí mateix. Dintre de que ara és un primer pas, encara una miqueta humil, i esperem que sigui la llavor que això creixi molt més. Bé, és el primer intent de l'ESGAE de fer una certa descentralització de la seva gestió. És un intent tímid en un principi, però en el futur sembla que pot tirar endavant. I mentre la nostra situació com a país sigui la que és i haguem de seguir tenint institucions estatals, doncs és millor participar en la descentralització d'aquestes institucions. I que consti que sí. Bé, jo crec que aquest és un dels punts que hi havia en el programa electoral de bona part de les candidatures que es van presentar a les últimes eleccions a la Junta Directiva, i per tant és un pas més d'aquesta nova Junta que s'ha creat. Això sortia amb moltes de les candidatures i han tirat endavant el projecte. A mi em sembla estrictament fonamental. Jo crec que Catalunya en aquests moments té una veu molt important dintre del que és l'autoria de tot l'Estat i que per tant reclamava ja des de fa temps, i aquesta nova Junta ho ha tirat endavant, un Consell Territorial que vetllés per les coses que específicament són i tenen a veure amb els autors a Catalunya. Per tant, ho valoro molt positivament i crec que pot ser un pas endavant molt important.